Mestratge del riu Millars a Vila-real. Remordauia entre canyes i senil, matollar al solell, ombria vestida de verd, talús escarpat amb balmes refugis del temps, pineda la càvea, arada de sol profund treballat dia a dia, a estall en tempesta de llevant. El pont senyoreja l'assut, recull de l'exir maragda per calmar la set de l'horta, de la taronja. Refila el rossinyol balades d'amor. El riu l'escolta plaent, ojós, enamoradís. El molí es corprèn, s'embassa cristal·lí, a l'ermitori de la Mare de Déu de Gràcia, de l'exprés i compassiu. Tot content d'haver-hi deixat petjada indeleble del pas, avança cap a la mar, estada tranquil·la, prenyada de reencarnació. Des del finestral del maset, absort i emocionat pel mestratge sublim, em commou la meua davallada. Només faré petjada de pols que agranarà el primer vent. Gràcies per l'atenció. Si et complau, comparteix-lo i subscriu-me.